Vingui a mi, jo sé que pot venir. Això és la meva oferta. Vingui al meu circ, vingui a mi. I serà jurar al fi. Oblida el seu negoci, formen un equip. Canvia lo típic per algo còmic i una mica boig, sí. El que necessitis, junt a mi ho trobaràs. Així que uneix-te al meu equip. Amic, vostè em vol fer jugar, però haig de dir-li que jo no jugo. Gràcies, però no, i crec que marxaré. Ja tinc el meu negoci, ja funciona. I jo l'admiro, i el seu circ també. És un show únic, realment únic. No necessito més, no necessito canviar. No veu que el meu negoci va genial?